des de jo, diguéssim, i ha estat una experiència per mi bona i dolenta a la vegada. He après, però també he vist que l'administració és molt rígida i que el sistema de l'administració és molt rígid i que a vegades els canvis són molt lents. I jo pensava que es podia transformar més coses i he quedat una mica frustrada en aquest sentit. Sí que hem posat temes sobre la taula, però a vegades he pensat que tot era tan lent, no? I com que vinc d'un món on veig que hi ha gent que necessita que aquests canvis siguin més ràpids, en aquest sentit m'he quedat una mica més decebuda. Però bueno, ja suposo que això em sembla que ja ho va dir una mica la Mireia també en el seu moment. Sí que com a CUP penso que hem posat temes sobre la taula que potser fins ara ningú els havia posat i penso que és important, però ostres, són molts, 4 anys són molts i penses, ostres, haguessis pogut incidir més, i penso que això és un procés molt lent i que el sistema és molt rígid i molt lent. Però bueno, gràcies a tots i amb gent he tingut més complicitat que altres, això és normal, i després també com a dona m'ha costat una mica, vull dir, penso que la institució també és molt masculina i costa a vegades aquí dintre ser dona i ser de la CUP no és fàcil. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Guix.